Els fallers han eixit al carrer amb moltes ganes de festa i d'omplir de bon humor la ciutat. Les disfresses, sense dubte, han jugat un paper important per aconseguir-ho. Les hem trobat de tot tipus i amb totes les intencions. Conteu-me un poc com esteu passant-ho. Pues de moment bé, acabem d'eixir ara, però bé, amb un to fred, perquè fa molt de fred avui, però bé. Segur que la nit s'acaba bé. La idea de vindre a Cullera un dia com avui? Perquè som del poble. Cullera, portem dins de l'animeta, a més de veres. De normal vos agraeixir, no suposen. ¿Cómo? No entiendo valenciano. Ay, claro, disculpa Mario. Mario, tienes que estudiar más. ¿Qué te está pareciendo Cullera disfrazada? Chuli. Sí, ¿no? Me encanta Cullera. Bueno, contadnos algún detalle de vuestra vida que no conozca la gente, que nos lo podáis vender en exclusiva. La verdad es que es muy difícil. Hay que verla en TV. Sí, es difícil. Bueno, suerte, ¿eh? ¿A qui li importa el que jo diga? Enguany, este tren de disfresses ha hagut d'avançar-se una setmana per quadrar les activitats falleres amb l'agenda d'alcaldia, el que ha suscitat diversitat d'opinions. Home, la veritat que a la gent jove, pues, si no treballem ni estudiem, sincerament no ens ha afectat, però a la gent que sí que treballa i sí que té coses que fer, pues, sí que l'afecta en realitat. Pot ser algun gent que no... Tenen plans, tenen coses fetes, dies de permís. Hi ha molta gent que s'ha canviat els dies per poder eixir la setmana que ve i al canviar, a mi no m'ha paregut bé, la veritat, però bueno, cada un que faci el que vulgui. Teníem pensat fer-nos un traje i teníem un temps... un mes, però bueno, que da igual, que la festa sempre és la festa. Festa, ja està. Lo únic que a lo millor la setmana que ve no feia tant de fred, però per lo de més no passa res. S'ha notat un poquiu perquè la gent ja s'havia fet la idea que era aquest fin de setmana. Però bueno, la veritat que ha eixit tot el món i pràcticament no s'ha notat, perquè tot el món ha eixit. Grans i menuts han participat en esta cavalcada festiva i colorida, acompanyats per la música i les ganes de viure esta festa tan divertida, en la que els que millor s'ho passen són els xicotets de la falla. Anem disfressats del Capitán Salami, ho pensarem a mitjans de gener i en seguida ja ho tenim. Aneu tota la falla igual? No, un grupet, no? El grupet de la falla, els més jovenets, pues anem del Capitán Salami. Passant fred el capità? Un poquet, perquè en les malletes estes no es pot suportar el fred. No, fa molt de fred avui, fa fred. Bueno, quin ambient t'esteu notant així? Avui, això la veritat és que fa falta pel poble, perquè un poquit de festa no ve mal, i entonces anar així i tindre una festa així de guai, pues... Teniu ganes ja del dia d'avui? Vos agrada disfressar-vos? A manta. Mos agrada el dia d'avui, mos agrada les falles i tenim moltes ganes que arriba tota la setmana fallera. Està tota la gent molt animada, encara que fa fred, encara que no és el mateix dia que altres anys. Encara que nevara la gent eixirà igual, Així en Cullera es viuen molt les falles. La gent, a partir del dia de les falles, es comencen a agarrar-se buen ànimo tots i la gent disfruta molt. En la vostra falla com esteu notant l'ambient? Està així molta gent també avui disfressada? Tots, pràcticament tota la falla, en seguida, com en els disfressos, tots ixen al carrer a disfrutar la festa, que és el que toca. La gent es volca en la falla molt. Anarem a la modista i mos va fer el traje. Agarrarem un tros de corxo, li ficarem cinta i ho pintarem de negre. Agarrarem palla i la pintarem en spray i tirarem purpurina. Després ho ficarem, comprarem les plumes i les apegarem en la cola. És còmodo de dur o no aneu incòmodes? Com vos ho esteu passant? Molt bé, molt bé. Normalment participeu en els disfressos? Sí, tots els anys. I per què? Per què veniu? Què vos agrada d'esta festa? Tot, perquè si eres faller de ser xicotiu, doncs ja acudixen a tot. És un dia també especial perquè esteu tots grans, menuts, tots. Sí. Bueno, com acabareu la vesprada? Perquè acaba de començar ara la cavalcada i el tren. En el ball. Enguany hem decidit per lliure cada una. Estem en crisi i amb agarrar el que teníem. En crisi, a fer de periòdic, i jo tenia 1 metro de borrego i de borrego m'ha fet. Enguany no puc ser. Jo de paper de periòdic. A part de que no ens ha donat temps, perquè teníem pensat pel 2 de març el disfraç arreglar-nos-ho, però quan no ens ha donat temps, pues s'ha adelantat el que teníem per casa. Quant de temps heu estat per a fer-ho? Ha sigut avui mateix? Jo pensar una setmaneta i fer un dieta 2. De què vas? Disfraç anticristià.
a la marxeta, una setmaneta. Com se ho esteu passant? De categoria, Sempre. Veniu tots els anys, no? Tots els anys. Balleres de pura tepa i tots els anys. Sí, per això estem, per passar-vos-ho bé. La gent de la falla també està animada. Superbé, tots. Sempre. La nostra falla xicoteta... crisis tenim que passar-nos-ho bé, La nostra falla xicoteta, però bona de festa. Per penyes hem anat disfrazant-nos més o menys de lo que ens ha aparegut. Nosaltres anem de cupcakes, de Madaleneta. Héctor va de Spiderman, que està molt fort. Que estàs molt fort. Nosaltres de Cuéntame, rollo anys 60, 70, cuentetes. Com esteu portant el fred? Perquè s'ha girat un aire que... El fred s'aguanta, perquè tenim unes ganes de falles i mos fem una caselleta i això mos se passa el fred. Com esteu notant l'ambientet? Bueno, acaba de començar en la vesprà, però vaja, com esteu notant l'ambient? Bé, la veritat és que l'ambient és de categoria. La gent té moltes ganes i estem disfrutant molt, la veritat és que sí. De la comissió de la falla s'ha disfressat tota la gent o com? S'ha disfressat molta gent, molts xiquets, perquè al final la festa d'avui està més enfocats xiquets, però s'ha disfressat molta gent, molts majors i molts xiquets. Les comissions agraden de marcar una línia per disfressar-se en grup, però són molts els que decideixen anar per lliure o en grupets més reduïts. El més important és que tots vagin disfressats i sobretot fer una desfilada divertida i després rematar la nit al tradicional ball.